Què és l'educació viva? L'educació viva és una manera d'acompanyar el desenvolupament i l'aprenentatge dels infants i dels joves, de manera que no perdin la seva alegria interna, la seva connexió amb les seves necessitats inconscients, en un entorn cuidat, en un entorn ric en vivències d'aprenentatge i en estímuls, en un entorn amb suficient disponibilitat d'adults que són capaços de cuidar de la complexitat de l'ésser humà a nivell motriu, emocional, afectiu, cognitiu i espiritual també. Baixant-ho a un llenguatge més planer, us parlaré una mica d'un dia a dia en un espai educatiu d'aquest estil. Primer dir-vos que l'educació viva no és monopoli de dintre o de fora del sistema educatiu, és a dir, que hi ha experiències d'educació viva en escoles públiques, en escoles privades, en associacions de famílies, amb famílies que s'ajunten, etc. El dia normalment comença amb allò que es diu una entrada relaxada, que és que hi ha un període d'entrada de mitja hora o una hora, depèn, en què les famílies van arribant amb els seus fills. I intentem que aquest primer moment d'arribada no sigui un moment estressant per a les famílies i per als fills, de manera que es pugui cuidar tot aquest procés de transició de casa a l'espai educatiu. Les famílies poden estar en l'espai el temps que sigui necessari. Hi ha alguns espais educatius que permeten que les famílies s'hi quedin tot el dia, i en altres espais educatius que permeten que les famílies estiguin presents en aquesta entrada relaxada, que, com us dic, pot durar mitja hora, 45 minuts, el que sigui. Quan els nens arriben a l'espai educatiu, normalment el que fan és que se'n van al seu espai de referència, al seu ambient, a la seva aula, saluden, en el cas que hi ha acompanyants, saluden els acompanyants i per avisar que han arribat, i a partir d'aquest moment poden anar a qualsevol dels espais que estan disponibles per a ells en aquesta franja horària. Les famílies en aquesta entrada relaxada poden quedar-se en l'espai convivint amb els nens, observant-los, potser dialogant amb altres famílies en un espai a part. Acostuma a haver-hi, després d'aquesta entrada relaxada, acostuma a haver-hi una rotllana, un moment de trobada en l'ambient de referència de cada nen i de cada nena, de cada jove, en el qual, en aquest moment, en aquesta assemblea, als nens se'ls presenten les propostes que poden haver-hi per al dia, si hi ha alguna persona que oferirà un taller, els espais que estaran oberts, projectes que estan en marxa i que estan latents, com potser hi ha el projecte d'una revista o el projecte d'una estació meteorològica o el projecte d'un hort, coses que estan latents. Se'ls recorda d'alguna manera les vivències que estan obertes, i quins espais estaran disponibles aquell dia, si està obert l'espai de psicomotricitat, si està obert l'espai del taller d'art, la fusteria, el laboratori de ciències, l'espai de matemàtiques, la biblioteca, etc. A partir d'aquest moment, els nens i les nenes, diguem-ne, que es poden distribuir en qualsevol d'aquests ambients, en d'aquests espais, en funció dels seus interessos. Diguem-ne que van triant, a tot moment van decidint, al llarg de tota aquesta estona, què els interessa fer. Els acompanyants o els educadors, com li vulguem dir, que acompanyen els nens durant aquesta franja, poden estar fent diferents coses, des d'observar quina és l'activitat autònoma dels nens, a oferir alguna proposta, acostar-se als nens per fer alguna proposta, o conviure amb els nens, a participar d'un joc, a participar d'una vivència amb els nens. Hi ha escoles que permeten la presència de les famílies durant aquesta estona també, i hi ha d'altres que prefereixen que un cop acabat l'entrada relaxada les famílies marxin. La majoria d'aquests espais educatius també ofereixen tallers. Per al taller entenem una activitat dinamitzada o facilitada per un adult, que pot ser un educador, pot ser
una família, pot ser una persona externa, que ve a oferir, per exemple, un taller de teatre, o un taller de música, o un taller de matemàtiques, o un taller de màgia, o un taller de cosir, o un taller d'estampat, o un taller de construcció d'avions, per dir-vos alguna cosa, no? L'objectiu del taller no és reproduir una realitat, i el màxim objectiu no és que aprenguin res, sinó que tinguin una vivència agradable amb una àrea, i a partir d'aquesta vivència, doncs que si és el seu interès, que puguin continuar desenvolupant aquest interès. En essència, cap a final del dia, acostuma a haver-hi un altre moment de trobada amb el grup de referència per fer un tancament del dia, no? Al llarg del dia es donen moltíssimes situacions, molt variades, des de nens que estan jugant amb l'exterior, des de nens que estan en materials concrets de matemàtiques, de lectoescriptura, nens que estan llegint, nens que estan en un experiment, nens que estan tirant endavant un projecte personal, nens que estan en una proposta col·lectiva, etc. L'essència d'aquesta proposta d'educació viva és crear un entorn ric en vivències i en possibilitats i cuidat en les relacions. Diguem-ne, hi ha unes ràtios d'adults i nens per lo que és l'escola convencional baixes, perquè acostuma a haver-hi una ràtio d'un adult per cada 6, 7 o 8 nens, en funció de les edats. Però no vol dir que aquests 6 o 7 nens estan junts, sinó que la quantitat d'adults per nombre de nens és aquesta. De forma que es puguin cuidar, es pugui donar resposta a les necessitats emocionals i es pugui crear un ambient relaxat i un ambient on es puguin acompanyar els conflictes dels nens i on els nens vagin aprenent a com gestionar aquestes situacions, no? Des del respecte. Al llarg del dia van passant, com us deia, moltes coses i creiem en aquesta idea de farcir de vivències l'espai, de possibilitats l'espai, però també de respectar quines són les decisions, de respectar que cada nen es pugui comunicar amb quines són les seves necessitats i quins són els seus interessos. Si és una escola que té un currículum o, si més no, unes competències bàsiques que els nens han d'assolir, perquè és una escola legalitzada, ja sigui privada o pública, també aleshores estudiar les maneres com afavorir vivències perquè els nens vagin desenvolupant aquestes competències bàsiques a través de totes aquestes possibilitats, a través de, com us deia, de tallers, de propostes, de projectes, de capses, de recursos, de sortides, d'estudis personals, etc. La base de tota aquesta proposta educativa és que creiem que perquè una persona pugui créixer amb autoestima i amb salut és necessari que estigui en entorns on es respectin les 3 necessitats vitals de tot ésser humà. La primera és la necessitat de seguretat. És a dir, per poder desenvolupar-me, jo o tot ésser humà necessita sentir-se segur i protegit en un entorn relaxat, en què no hi hagi pressions innecessàries. La segona gran necessitat és la necessitat de sentir-me vinculat, de sentir-me part d'un grup, de sentir-me acceptat, de sentir-me com una persona especial i digna, no? A través, una altra vegada, de poder-me vincular amb altres persones, de poder tenir relacions, de poder cuidar aquestes relacions, no? De poder, d'alguna manera, mostrar als nens i les nenes que són persones especials, no? I la tercera gran necessitat és la necessitat de poder desenvolupar tot el potencial humà, totes les intel·ligències, totes les dimensions de la persona, totes les capacitats, a partir d'aquest diàleg des de l'interior amb l'exterior. És a dir, a partir de connectar-me amb quin és el meu desig en aquest moment, què necessito jo ara, moure'm, què necessito jo ara, relacionar-me, què necessito jo ara, investigar un tema que em crida l'atenció, no? Diguem-ne, com no desconnectar l'individu de la seva consciència, no? De la seva essència, perquè pugui desplegar tot el seu potencial humà i des d'aquí accedir a aquesta sensació de presència, no? Que és la felicitat, aquesta sensació d'estar en calma amb el que és.